I ens expliquen els propers convidats que tenim a taula. Laura Urràs, bona nit. Què tal? Molt bona nit. Ben tornada al Fax. Moltes gràcies. I també José Zaragoza, ben tornat al Fax. Moltes gràcies. Tot bé? Bueno, en aquests temps complicats i difícils, sí que és veritat. Dir bé sembla de vegades que és no viure la realitat que estem vivint. La veritat, com escoltem a la gent, són complicats, són difícils i és difícil estar-hi bé. Tots dos que són diputats a Madrid, no sé si es troben sovint pels passadissos i tenen ocasió de fer una aturada com la que faran ara, pausada i tranquil·la. Es veuen sovint o no? Ens veiem. Ens veiem bàsicament perquè jo, per pujar al meu lloc, passo per davant de l'escó que té el senyor Zaragoza. Jo sempre el saludo, sempre dic bon dia o bona tarda. No només parlem, tenim una relació cordial, personalment cordial, i jo de vegades, el que passa quan has de fer tal, li faig comentaris sobre les seves intervencions. Exacte, és veritat. La gent pensa que la política transcendeix només el conflicte polític, això es transcendeix a lo personal i no. Home, és que les imatges que vam veure l'altre dia del Congrés, déu-n'hi-do, eh? No, hi ha gent que transcendeix a lo personal, però precisament entre la Laura i jo no n'hi ha. Jo, si puc dir-ho, puc dir-ho? Pots dir-ho. Puc dir-ho, no, pregunto. Però la primera meva intervenció al Congrés, pujar a aquella tribuna impressiona, i jo més vaig tenir, suposo, la gosadia d'acabar tancant els papers i dient un poema de memòria sobre un poeta, bueno, d'un poeta alexandrí, Fabio Morabito, mirant a qui jo li dirigia aquelles paraules perquè escoltés, que era Pedro Sánchez, que llavors era l'aspirant, era el debat d'investidura. I aleshores li vaig dir, suposo que això no és molt habitual en el Congrés, però jo ho vaig fer, i aleshores em va sorprendre, perquè en aquell dia, que encara no estaven assignats els escons, i que a més jo m'havia fixat com havia anat la lluita per agafar els escons de segons quines persones, i ell es va plantar davant dels diputats de Vox. Vostè els tenia a tocar, no? Ho recordo molt bé, jo aquell dia. No, al mig. Allà es va posar. Tenia l'Abascal i l'Espinosa, una banda a banda. Allò va ser, jo ho recordo, des de dalt ho vaig veure, i aleshores va pujar i em va felicitar perquè va dir que li havia agradat el poema, li havia agradat la intervenció. O sigui que aquesta va ser la nostra primera... Per tant, aquella crispació que vam veure l'altre dia al Congrés de Diputats, què està passant? És una mica de cara a la galeria perquè saben que estan sortint pels mitjans i fan cridòria i després les relacions són cordials? No, hi ha relacions cordials entre persones i hi ha alguna gent que no es comporta com a persones, també ho haig de dir-ho. És a dir, dic que hi ha gent que transcendeix el debat polític i ho converteix també en una certa confrontació personal. I és evident que hi ha una estratègia, sobretot de l'extrema dreta i de la dreta, que ara sembla ja més extrema, de crispar l'ambient i aprofitar aquests moments difícils i aquestes... Ells llamen tiempos recios, jo escolto alguns diputats, això són tiempos recios, i quan escoltes això tens la sensació que recios es refereix que són agressius, no? I el que hi ha és dificultat, gent que ho està posant molt malament, i la dreta que intenta aprofitar i treure-li profit polític a la situació difícil de la gent, i això crispa perquè el que busquen és això, sembrar discòrdia per després aprofitar-se de la gent que ho passa malament. Ara els comentava com estaven i vostè deia, senyor Zaragoza, home, dir que estàs bé amb els temps que corren, doncs ja és un què, perquè realment la situació és molt complicada, estem en plena segona onada. I jo els volia preguntar si el retard en les decisions polítiques està posant en joc la salut de les persones. I només cal veure que a Madrid han estat amb una estira i arronsa durant moltes setmanes per acabar finalment aplicant un estat d'alarma i mentrestant donava una mica la sensació que és que ningú volia prendre la decisió, no? O govern central o la Comunitat de Madrid. La política a vegades posa en risc, o sigui, les decisions polítiques que van tard posen en risc les persones? Bueno, estem vivint una situació complicada que no tenim experiències i que l'estem afrontant amb un virus que, com s'està explicant, anem aprenent com funciona, però al mateix temps amb unes circumstàncies molt complicades. Volia recordar una cosa que sembla que a vegades se n'oblida, que el govern va declarar l'estat d'alarma i que les seves pròrrogues va haver-ho d'anar negociant i que al final, recordeu les votacions que l'Obra podrà explicar, perquè ha votat en contra de les últimes clarament perquè estaven en contra de l'estat d'alarma. És a dir, que si tu no tenies els vots difícilment podies aplicar-ho. Si no tenies l'estat d'alarma s'ha demostrat que no podies prendre determinades decisions perquè les competències sanitàries són autonòmiques i són les autonomies les que tenen la responsabilitat de prendre les decisions. Això és un estat democràtic que té un reparto de poders i que cadascú té la seva competència. I és evident que el ciutadà que s'ho mira l'únic que vol és que es prenguin les decisions, no li importa qui. I aquesta confusió fa que la política que perdi prestigi en col·lectiu tots. Però el que fa el govern, i jo crec que ho ha demostrat el ministre, és la voluntat de prendre decisions per afrontar els problemes. Jo, si puc respondre a aquesta pregunta, clar, realment això no és només d'ara. Jo recordo el president Torra demanant mesures que van arribar fins a 15 dies tard, en el cas del govern espanyol,
I, per tant, aquest retard, naturalment, en aquell moment ens afectava a nosaltres, perquè recordem que aleshores el virus no en tenia de territoris, ràpidament va prendre la geografia espanyola i va prendre de territoris, i aleshores van començar a prendre una sèrie de mesures. Però 15 dies, un retard de 15 dies en la gestió de la pandèmia, els metges són els que són els professionals, afirmen que realment és un temps crític. I això va anar passant des del primer moment. Nosaltres vam votar, efectivament, demanàvem un estat d'alarma quan encara no n'hi havia, i després, com que l'estat d'alarma que vam fer, nosaltres dèiem que un altre estat d'alarma era possible, i que, de fet, la recentralització de competències encara privava de més capacitat d'actuació directa a les persones i a les administracions que estaven més a prop del ciutadà, doncs aquesta pauta d'aquests 15 dies, el president s'havia fet tips, el president Torra, de reclamar-la, amb mesures que no només tenien a veure amb l'estat d'alarma, també amb els ERTOs, també amb els ingressos mínims vitals, també amb el cas dels pares que tinguessin fills afectats, bé per positius, bé per quarantenes derivats de grups bombolla clàssic que hi hagués positius, i, per tant, aquest subsidi pels pares, que encara ho estem esperant. És a dir, que efectivament el temps és molt important en aquesta mena de reaccions, i ara sembla que el president Torra no hi és, i és quan el ministre Illa felicita les mesures que es prenen en aquest moment a Catalunya. Però efectivament el temps, amb una malaltia d'aquestes característiques, si sempre és important, doncs aquí encara més el temps i disposar de la capacitat de tenir competències per dur a terme allò que penses que... Quan ha dit vostè allò del ministre Illa, potser estava aixecat el consell. Volia dir una cosa, perquè, si fem memòria, el ministre sempre ha parlat bé de la consellera i dels responsables sanitaris de Catalunya, perquè sempre ha buscat l'entesa, perquè és la cooperació l'única manera d'afrontar els problemes, i fem el recorregut i mai trobarem un comentari fora de to del ministre Illa respecte a la seva relació. A més, puc certificar aquí que la relació amb la conselleria i amb els responsables sanitaris d'aquí a Catalunya sempre han sigut bons i s'han buscat l'entesa. Al marge de les discussions, clar, sempre podem trobar discussions, per exemple, com es va fer la desescalada aquí a Catalunya, que vam passar en un dia quasi tres fases, no? Si no recordo malament, és a dir, que sembla que la rapidesa... Però no és aquesta la qüestió, perquè ara podem fer el repàs dels errors que s'hagin pogut cometre, que tots han comès, i oblidar-nos que el problema el tenim aquí, que l'hem d'afrontar i que hem de prendre decisions. I només es poden prendre les decisions si ens posem de d'acord, al marge de les diferències, i aquesta és la voluntat. Què passa? Que de vegades en el debat polític hi ha alguna força política, i ho estem veient en el Congrés dels Diputats, que el Partit Popular, amb la por que té el creixement de Vox, està presoner d'això. El Partit Popular ha anat seguint sempre Vox. Vox va ser el primer que va votar en contra de l'estat d'alarma, després els hi va seguir JxCat i va acabar votant també el PP. Va ser aquesta la seqüència de les votacions, de les sis votacions que van haver-hi. El PP, condicionat per això, està tenint una actitud que estem veient a Madrid, d'aquesta actitud absolutament d'utilitzar el conflicte, la situació, per fer discussió política i intentar desgastar el govern d'Espanya. I això és el problema que tenim. No és un altre, des del punt de vista polític, sinó la batalla política que de vegades enterboleix les decisions que s'estan prenent. I el que ens espera, perquè ja començarà ara, si més no, Catalunya, campanya electoral, i segurament ens vindran uns dies molt distrets. Senyora Borràs, serà vostè candidat a les primàries? Tenen data ja? S'hi presentarà, finalment? No tenim data, no estem encara en aquest escenari i, per tant... Per quan? Bé, ara mateix estem parlant de la pandèmia, estem molt preocupats pels problemes que té l'hostaleria, que té el món de la sanitat, que és la principal de les ocupacions de tots els que estem en aquests moments amb alguna mena de responsabilitat política. Dins de Junts per Catalunya s'està treballant a l'interior de l'executiva la normativa de primàries. Per tant, encara estem en l'escenari de preparar la normativa per després que es puguin celebrar. En qualsevol cas, el millor candidat possible sempre és el que surt d'un procés de primàries i el que té el suport de la militància, dels afiliats i de la gent. Vostè ha dit que vol presentar-se a aquestes primàries. Jo vaig estar en una entrevista en què em preguntaven si jo seria la candidata, com ha fet vostè. Jo li he dit que això ho decidiria en un procés de primàries i que jo estava a disposició, com he estat sempre, per altra banda. És a dir, jo no formava part del món polític fins abans del 21 de desembre, i és a conseqüència de l'1 d'octubre que, en el moment en què el president Puigdemont vol dur a terme un projecte de país, una proposta integradora i transversal, i ens demana a persones que o bé veníem de diverses tradicions polítiques o bé a persones que no teníem cap mena de vinculació amb el món de la política, que entrem en aquest escenari. Però ho decidirà vostè, si es presenta a les primàries, o ho decidirà el president Puigdemont? No, nosaltres sempre fem les coses de manera consensuada. Jo he dit que jo estic a disposició, i jo estic en aquest projecte pel president Puigdemont. Però si el president Puigdemont li diu no vull que et presentis, no s'hi presentarà? Encara que vostè vulgui?
aquesta seria una possibilitat, que el president em digués que no volgués que jo hi fos. No crec que si és una de les persones que... Bé, és la persona que em va portar a mi en aquest escenari polític, em digui que ara no vulgui que ho sigui, però en qualsevol cas, insisteixo, a Junts fem les coses col·legiadament, decidirem aquesta normativa o aquest reglament en el marc de l'executiva i després farem la consulta als afiliats i seran ells els que decidiran. I aquest serà el nostre candidat i tots al seu darrere per mirar de fer un projecte de país millor per tothom. Hi haurà primàries al PSC, senyor Zaragoza? Sempre, és als nostres estatuts. Ho dic perquè Miquel Iceta ha dit que serà ell el candidat. Sí, és una decisió que s'ha expressat públicament, però nosaltres complim els nostres estatuts. Escoltava molt interès a la Laura i quan deia això que Puigdemont l'havia portat al polígon, potser no t'ha portat per ser presidenta, potser el que vol és algú que no li faci ombra. Amb aquestes coses de la política... Si vols, senyora Borràs. No cal això, no cal ni contestar. Amb aquestes coses. Dit això, dic perquè me'n va portar, però no em va portar per ser potser candidata a la presidència. En qualsevol cas, el PSC sempre fa primàries internes, perquè està aprovat el nostre estatut, és un partit democràtic, té una tradició històrica que això ho va aprovar, s'obrirà el procés, es presentarà qui vulgui com a candidat i es votarà pels militants qui és el candidat. I jo estic convençut que serà Miquel Iceta. No ho dic perquè el ministre Illa, de qui parlava vostè ara fa una estona, ha agafat molt protagonisme. No sé si en el PSC se l'han plantejat com un reclam electoral, per exemple. El PSC té una cantera molt gran de gent. Per exemple, tenim la Meritxell Batet, presidenta del Congrés, podríem fer la llista de persones amb capacitat. El PSC és un partit que té quadres i dirigents molt sòlids, de molta trajectòria històrica, però el nostre candidat és en Miquel Iceta, perquè és la persona que ha aconseguit liderar el PSC i posar-lo en condicions de guanyar les eleccions, perquè aquesta és la qüestió. Nosaltres volem guanyar les eleccions a Catalunya, perquè nosaltres estem ja farts d'aquest experiment del procés. Ja portem 10 anys d'aquest experiment, basta d'experiments. És a dir, sempre estem amb aquestes històries de com diria aquell, del procés al procés, d'estructures d'estat, ara farem el full de ruta... Portem tants pensaments màgics i aquest país, mentre reconstruïm un passat, d'una nostàlgia d'un passat que ens inventem, d'un futur que serà ideal, però al present tenim aquí uns problemes que no s'afronten. Que estem afrontant els problemes de sanitat. En aquests moments, per exemple, tenim quasi 1.000 metges menys que en el 2010. S'han baixat les inversions. És a dir, hem de preocupar-nos d'aquestes coses. I el Miquel Iceta el que vol és fer un gir clarament d'aquestes polítiques i d'aquesta manera de governar. Aquesta és la nostra idea. Perquè jo crec que estem cansats d'estar enredats en aquest lío. Jo fins i tot penso que els partits independentistes estan cansats. Fixa't si estan cansats que es divideixen. Per exemple, JxCat. Ara ja perden els del PDeCAT. Abans van perdre els del Partit Nacionalista de Catalunya. En comptes de sumar, us dividiu. Miri si estem cansats. Estem cansadíssims que no es respecti el que voten els catalans per començar, que no ve d'ara, que ja ve com a mínim des de l'Estatut, que el Tribunal Constitucional va retallar per damunt de la voluntat expressada a les urnes pels catalans. No es va respectar el vot dels catalans el 27 de setembre del 2015 perquè era el projecte de Junts pel Sí, que portava en un programa electoral que es faria un referèndum, vam fer el referèndum i on han acabat aquells polítics, a la presó o a l'exili. Estem cansadíssims de presó, cansadíssims d'exili, cansadíssims d'una repressió que, segons el comptador d'Òmnium, va pujant i ja estem a més de 2.850 persones. Estem cansadíssims que el 21 de desembre, després que eren unes eleccions il·legítimament convocades per qui no li corresponia convocar-les, ens vam presentar. L'independentisme va treure majoria absoluta i l'Estat espanyol no deixa que siguin presidents aquelles persones que no els agrada. No es va poder investir el president Puigdemont. No els va semblar bé el candidat Jordi Sánchez. El candidat Jordi Turull resulta que se l'empresona entre el primer i el segon debat d'investidura. I una presó preventiva, injusta, criticada per el grup d'atencions arbitràries de drets humans, etcètera. Amnistia Internacional, etcètera. I ara... L'últim d'aquells candidats de les eleccions del 21 de desembre, el president Torra, també és inhabilitat, inaudit, de manera inaudita, per una entitat administrativa que passa per damunt de la democràcia, de la sobirania expressada del Parlament, per una pancarta que defensa un dret fonamental. D'això n'estem molt cansats, però de pertànyer a l'Estat espanyol, qui incompleix sistemàticament, perquè les lleis s'han de complir segons qui les incompleix, perquè el retorn de l'IVA del 2017 no l'hem vist, però no es torna. Els milions de dependència que s'han de donar tampoc no ens tornen. La disposició addicional tercera, tampoc. Els diners, més de 1.000 milions del cos de Mossos d'Esquadra, tampoc. És a dir, que ens cansa moltíssim estar en aquesta situació. I el que volem és deixar d'estar-hi. Però, bàsicament, el que volem és que es respecti la voluntat dels catalans expressada a les urnes per poder decidir el tipus de país i futur que volem.
Sí, però no esteu cansats d'estar sentats al govern i esteu a les poltrones de presidents, de consellers, amb les responsabilitats de governar. I fixa't que tota l'estona has estat parlant dels problemes que genereu pels vostres errors polítics i, en canvi, no parles de les coses molt concretes. I per solucionar els problemes, com tu dius, de recursos econòmics, d'acords, per això has d'anar a les reunions on es negocien les coses i per això t'has de sentar i negociar les coses que has de negociar, que són els recursos i les lleis. El problema és que no negocien aquestes coses, no van a les reunions, diuen no, no volem participar. Participar a les reunions de les comissions sectorials que hi ha al govern. No volen negociar les coses concretes. Al Congrés de Diputats tu ho veus moltes vegades. Hi ha grups polítics de diverses comunitats autònomes que se senten, que van als ministeris, que negocien coses, negocien inversions i aconsegueixen coses. En canvi, vosaltres no esteu en aquesta discussió. Anem a la taula de diàleg, senyor Zaragoza. És un lloc per negociar, per exemple, la taula de diàleg? I tens la comissió de traspassos, i no, tens i la taula de diàleg. Estem parlant de manera de governar. Sí, però jo ara li pregunto per la taula de diàleg, que està encallada quan es tornarà a celebrar. Perquè no s'ha volgut reunir. Li recordo que hi havia uns problemes que es posaven unes condicions i no s'han pogut reunir. Però és que la taula de diàleg no és la que està parlant dels temes d'inversions en sanitat, no és la que està parlant en les qüestions de recursos econòmics i financers, dels temes de gestionar. Vamos, el que jo estic dient és, parlen tant d'un passat que reescriu i parlen tant d'un futur que serà meravellós que se n'obliden del present. I el present s'ha de governar, s'han de fer coses, s'han d'invertir, perquè el problema que tenim nosaltres és que es va destrossar la sanitat pública, ho he explicat abans, i no tenim els recursos, que tenim els caps tancats, tenim problemes. M'està desviant el tema de la taula de diàleg. Senyor Zaragoza, a mi m'interessa preguntar-li això. Ja sé que a vostè li interessa això, parlar de la taula de diàleg, però jo crec que als catalans el que li interessa és que parlem dels seus problemes reals del present. Més que res, perquè a més la taula de diàleg, ara anem a eleccions. I no n'hi pot haver? Bueno, pel que sembla, amb un govern en funcions no hi pot haver. El govern d'Espanya s'ha ofert a reunir a la taula de diàleg quan es volgués. La disposició era total. Ha sigut el govern de Catalunya que no ha volgut. Però del govern que gestiona els problemes del present i que està tan amatent a negociar, se'n va aixecar aquest govern de la taula de diàleg. El senyor Pedro Sánchez va veure una manifestació de les tres dretes que la plaça Colón el va posar molt nerviós i se'n va aixecar. De quina taula de diàleg es va aixecar? Es va aixecar de la taula de diàleg quan estàvem al Palau de Pedralbes i hi havia ja documentació sobre la taula per poder parlar. Es va fer la reunió? Se'n va aixecar i aquella taula ja no es va tornar a convocar. Ara ha tornat a parlar-se d'una taula de diàleg que de moment ha sigut una foto de diàleg, però nosaltres no anem per fotos. Vam anar a eleccions. Saps per què? Jo l'he escoltat. Però anava a dir perquè vaig votar en contra dels pressupostos. Jo l'he escoltat. Precisava. I de moment, què hem vist en aquesta taula de diàleg? El diàleg del PSOE, el diàleg d'aquest govern, ja l'hem vist amb el tema dels romanents. En comissió se'ls tomba. Els romanents, que són els recursos que tenen els ajuntaments per gestionar la crisi, tots els ajuntaments. No estem parlant d'una qüestió independentista, estem parlant de tots els ajuntaments i, per tant, per tota la ciutadania. Se'ls tomba en comissió, ho porten al ple. Aquesta és la negociació que dona aquest govern? Aquesta és la negociació? Que quan hi ha un estat d'alarma i s'estan prenent mesures, parlem del present? Parlem de la gestió del present? Parlem de la gestió que ha fet el president Torra i el seu govern, ell al capdavant d'aquest govern, ell mateix afectat de la malaltia i tancat a la casa dels canonges governant el país? O sigui, no em digui que no parlem del present, perquè n'estem parlant, i molt del present. Però també el que ha evidenciat aquesta crisi és que necessitem les eines per poder fer allò que ens convé fer en el moment en què ens cal fer-ho. I la gestió, la recentralització, que és el moviment retràctil que sempre té l'estat espanyol, quan passa alguna cosa, el recentralitza. I això és el que encara ens retalla més competències. I jo parlava dels romanents perquè és un tema que exemplifica perfectament no el no diàleg que hi és el que hem vist amb la taula, sinó la manera que té el PSOE de no negociar les coses que no vol negociar, demanar adhesions i mirar de tirar pel dret per aconseguir allò que no és capaç d'aconseguir negociant amb els partits polítics. Per tant, nosaltres disposats a negociar sempre. Escolti, la llei de morositat s'ha aprovat, i vostè hi era l'altre dia al Congrés, a proposta nostra. Treballem cada dia pels interessos de la ciutadania. El dilluns entra en comissió una PNL sobre el vot pregat a l'exterior. Nosaltres estem treballant cada dia. Vam demanar que es reduís l'IVA de productes de primera necessitat, com les mascaretes, els gels hidroalcohòlics. O sigui, hem estat fent. Fins i tot hem proposat la reforma del reglament del Congrés, perquè és temerari que s'ha hagut d'adaptar la societat al teletreball, les empreses, les famílies, i no s'ha volgut adaptar ja no per una qüestió d'innovació tecnològica i modernitat, sinó per una qüestió de salut pública al Congrés dels Diputats. O sigui que treballant el present ho fem cada dia, des que ens llevem fins que ens anem a dormir. Que aniré companys. És que m'interessa molt perquè ha posat sobre la taula un element molt important, i és que nosaltres vam presentar l'anterior govern, hem presentat uns pressupostos quan vam iniciar el diàleg, i els van tombar, ni tan sols els va voler discutir. Recordeu que vau ser vosaltres els que vau obrir la porta a JxCat. Però no es van negociar aquests pressupostos. Sí, no, vau presentar la porta
quan es presenten els pressupostos al Congrés hi ha una votació que si s'admet o no a la discussió. És a dir, l'esmena a la totalitat. I JxCat va ser el que va liderar, va ser el primer que va presentar una esmena a la totalitat perquè es tornessin els pressupostos. I van juntar els seus vots amb el PP i amb Vox i amb Ciudadanos perquè no entressin a discutir. No, no. És que els pressupostos negocien al Congrés de Diputats, amb les esmenes. Ara ja s'estan fent reunions per començar a parlar. I veu votar en contra i es va tornar i va provocar eleccions. I per això es va aturar tota la qüestió. Però és que, a més, expliques una cosa que és molt interessant, i és que al Congrés de Diputats s'aproven lleis. Al Parlament de Catalunya, pel que sembla, no s'aproven lleis. I hem tingut el problema que el present s'ha de governar amb les teves competències. Fixa-t'hi quins dos exemples has posat. El Congrés de Diputats i les negociacions amb els ajuntaments. Però, en canvi, de la responsabilitat que teniu, que és el govern de Catalunya, dels problemes econòmics de Catalunya, no en parles. Per què? Perquè no heu fet res. Fixa-t'hi, si no heu fet res, que abans teníem l'exemple que no us heu connectat ni al radar Covid. Que si no us connecteu en el radar Covid, que està tot a Espanya, no us connectareu al radar Covid a tota Europa, per posar un exemple. O la segona, per què els consellers d'exteriors no volen comparèixer al Parlament de Catalunya per explicar què ha passat amb el Diplocat? Quin problema tenen de transparència? Un moment. És a dir, tu estàs d'acord? Li recordo que les agències a l'exterior es va posar en marxa el president Montilla. Només li recordo això, però és igual. Sobre aquest present que vostè està dient... Tu estàs d'acord amb la crítica que ha fet l'Oriol Mitjà a l'Alba Vergés? Un moment, un moment. No estem parlant ara de... No, no, però pregunto, per saber una mica la cohesió del govern. Estàs d'acord amb la crítica de l'Oriol Mitjà? O estàs d'acord amb la Clara Ponsatí quan diu que els Mossos d'Esquadra és fora forces d'ocupació? Volia dir una cosa, si puc una cosa, només. Sí, sisplau, breument i anem. Respecte d'aquest governar del present, aquest governar per la pandèmia, la clàusula que hem incorporat ara per la modificació del Codi Civil Català, que modifica les condicions contractuals perquè les circumstàncies és extraordinària, com ja havia passat en l'anterior crisi... L'heu portat al Parlament? No, no, jo li dic... L'heu portat al Parlament? Senyor Saragossa, serveixen d'alguna cosa les lleis que s'aproven al Parlament de Catalunya per unanimitat? Laura, això que tu dius... Que l'estem a la Tribunal Constitucional, sigui contra la pobresa energètica, sigui amb els imposts als bancs, sigui l'incànon digital... No s'ha votat. Tot això són lleis aprovades per unanimitat que retalla el Tribunal Constitucional. Gràcies, senyora Borràs. Senyor Saragossa, sisplau. L'heu portat al Parlament. Perquè tenim quatre periodistes amb moltes ganes de preguntar coses. Núria, començo per tu, va. Sí, bona nit. Jo volia preguntar dues coses a la senyora Borràs. Breument, Núria, perquè ja m'estan acribillant. Direcció, diguem-me que una. Sí, Junts per Catalunya ha proposat que a les properes eleccions l'independentisme superi el 50% dels vots i que hi hagi conseqüències polítiques, però no hi ha manera que concreti aquestes conseqüències polítiques. Llavors, Laura Borràs, que aspira o és una de les possibilitats de ser candidata a la Generalitat, si se supera aquest 50% per part de l'independentisme, estaria plantejant fer una declaració d'independència o culminar el que no es va fer el 2017, o, per altra banda, plantejar-se la legislatura com una negociació, un intent de negociació amb l'Estat per acordar un referèndum amb la mediació, si es pot, d'Europa o el que sigui. I la segona pregunta és si no se supera aquest 50% que vostès han plantejat com una ratificació del referèndum de l'1 d'octubre, interpretaran que el referèndum de l'1 d'octubre deixa de ser vàlid si no s'arriba en aquest 50% dels vots? Bé, començo pel final, si em sembla. De cap manera nosaltres hem estat qui hagi menystingut o no consideri que hi hagi la legitimitat política absoluta del resultat de l'1 d'octubre. Potser en altres espais de l'independentisme s'ha posat això en qüestió. Hauríem de tornar-nos a reconcentrar en la força de l'1 d'octubre i en el que va representar l'1 d'octubre i de quina manera hem de fer que el resultat de l'1 d'octubre es pugui aplicar. Quan es parla del 50%, moltes vegades és justament això, perquè calen mecanismes, tot i que ja hi ha persones que diuen ni el 50, ni el 60, ni el 70, ni el 80. El que proposem és que, si se supera aquesta barrera, que no és que sigui una proposta, és una de les qüestions que molt aviat, moltes vegades han sortit, perquè en realitat la majoria absoluta ja l'hem tinguda en aquesta legislatura, és que això tingui conseqüències polítiques. Però quines conseqüències polítiques? Perquè calen que aquestes conseqüències polítiques representi la consecució dels objectius de l'1 d'octubre. És a dir, quina és la proposta de Junts per Catalunya si se supera el 50% dels vots? Que aquesta força del 50% pels vots, aquesta força de la majoria absoluta, tingui conseqüències polítiques perquè tot l'independentisme que superi aquesta barrera s'agrupi al voltant de fer-lo efectiu. Perquè què ha passat ara? Fer-lo efectiu vol dir, perquè s'entengui. Fer-lo efectiu vol dir aplicar la declaració d'independència. Fer-lo efectiu és això o què és fer-lo efectiu? Fer-lo efectiu vol dir materialitzar la independència, que és el que demana la gent d'aquest país.
Sí, i fer-la efectiva vol dir... legislatura miri, es materialitzarà la independència vol si dir se supera el 50%. Que nosaltres el 21 de desembre ens presentàvem amb el clam de la restitució. I aquesta restitució no va ser possible el 30 de gener perquè no es va investir el president Puigdemont. Aquesta força de 70 diputats ens hauria hagut de permetre la investidura del president Puigdemont per ser restituït. Això és el que ens hauria hagut de permetre. Quan estem dient que es tradueixi en accions polítiques és perquè no n'hi ha hagut prou amb una majoria absoluta de diputats independentistes perquè hi hagi conseqüències independentistes. Per què? Perquè estem en el context en el qual estem, en què la repressió galopant que l'Estat espanyol no ha deixat d'exercir, naturalment coarta les decisions de les forces polítiques. El que cal és combatre aquesta repressió i aplicar el resultat electoral perquè aquestes majories siguin efectives amb resultats que representin la implementació de la independència. Llavors esteu, Núria, plantejant la materialització de la independència i no el referèndum acordat. O sigui, esteu plantejant això, que castigarem després. Ja sabem, ja sabem el valor que dona l'Estat espanyol, ja sabem el valor que dona l'Estat espanyol a la negociació. Per tant, jo crec que ja s'ha vist quin és el valor que dona la negociació. El que cal és ser absolutament obedients al mandat de les urnes. Òscar. Jo tenia només un comentari. Jo no entenc per què parlen del 50% si ja ho van fer amb el 47%. És a dir, no sé per què parlen del 50%. Sembla una mica ridícul tot aquest comentari. Però i un 47%? O sigui, amb el 47% ja van fer una declaració unilateral d'independència perquè va reposar en el 50%. Però sí, el 43% aplica... És a dir, amb el 47% es pot fer i amb el 50%, no sé, jo... Penso que és aquesta història del pensament màgic, estructurat d'estat, 18 mesos, full de ruta, lleis de transitorietat, ingovernables, apreteus i tot això, però al final només parlen d'això i no parlen del que li preocupa la gent. Si no, després serà culpa del senyor Zaragoza, que no podran preguntar tot. Pel senyor Zaragoza, bona nit a tots dos. Anem a preguntar-li, l'altre dia Miquel Iceta deia que si passava el 50% l'independentisme, això tindria més força per poder negociar, però ja veig que per aquí no en treuré gaire. Per tant, deixi'm anar a política espanyola. No va dir més força per negociar, no va dir això. Va dir que tindria més força per anar a negociar. Una altra cosa és que li donessin. Una cosa que complicava les coses. No, va dir que tindria més força. No. Ho va dir, al matí de Catalunya Ràdio. La literalitat no és aquesta. Però bueno, és igual. Ell ho va dir, però no volia fer una pregunta sobre la política espanyola. Ara estan embrancats sobre com renovar el Consell General del Poder Judicial. Ja se sap que hi ha aquesta majoria qualificada, com que el Partit Popular i el PSOE no es posen d'acord, caldria que es posessin d'acord per aconseguir aquesta majoria, el govern proposa que es redueixi aquesta majoria, allò explicant-ho pel boc gros, i que, per tant, sigui només una majoria simple, una majoria absoluta, la que pogués permetre aquesta renovació. No és pitjor el remei que la malaltia? No és obrir la porta a que el govern de torn ara li interessa perquè hi ha el PSOE i Podem, però en un altre moment pot ser el Partit Popular, vés a saber si en algun moment Vox o qui sigui nomeni els jutges encara amb més, vull dir, amb molta més facilitat i, per tant, acabar generant un problema? És a dir, no és pitjor el remei que la malaltia? El problema el tenim ara, que tenim la justícia bloquejada. I tenim un problema que tenim un Consell General de Poder Judicial nomenat pel Partit Popular, al front amb un president caducat, que a més està prenent decisions sobre l'estructura del sistema judicial i el que cal és prendre decisions. No només es planteja la reforma de l'elecció. Ja va fer el PP amb el Consell d'Administració de Ràdio i Televisió Espanyola, no sé si la gent recorda, amb el vot, per cert, de favor de Convergència en aquella època. És a dir, la primera cosa que va fer el 2011 és canviar la majoria per escollir el membre que requeria també 3/5 parts i el senyor Rajoy, amb el suport en aquella època d'Artur Mas, van aprovar aquella reforma i va permetre que el Consell d'Administració s'escolli amb la meitat. I no ha evitat que els problemes que s'han de fer. No només això, sinó que a més es planteja una reforma que són les competències del Consell General de Poder Judicial, perquè la gent no sap que el 2013 ja es va fer una reforma. La va fer el PP. I va reformar el govern i li va donar un poder al president que no tenia abans, perquè era un òrgan col·legiat. I la segona cosa que va fer és separar l'elecció dels membres del Consell General del Poder Judicial entre el Congrés i el Senat. Abans estava obligat a fer-se la vegada i allà van decidir que es podia fer per bandes separades. Sabeu per què? Perquè en aquell moment el PP tenia 3/5 parts dels senadors i li permetia escollir els 10. És a dir, el problema no és tant el sistema d'elecció, sinó el bloqueig. Per exemple, ara estem seguint la política dels Estats Units, l'elecció de la substituta al Tribunal Suprem que proposa Trump, la votació al Senat és de majoria simple. És a dir, no és el model d'elecció, és la voluntat de desbloquejar i, sobretot, d'elegir al front d'aquest govern persones que tinguin la capacitat de sortir de l'atzucat que s'ha generat amb aquest sistema caducat. Nosaltres el que no podíem quedar-nos és parat, perquè és el bloqueig permanent. Llavors, el govern ha pres una decisió política
que el que provoca és una reacció a veure on porta aquesta discussió, perquè això s'haurà de discutir al Congrés de Diputats, si s'haurà de negociar, i és el que estem buscant, bellugar aquest tema, perquè si no el que ens quedem és parats. I jo crec que quedar-se parat és pitjor que bellugar-se. Que bellugar-se provoca crítiques d'una banda o d'una altra, és possible, però jo prefereixo que ens critiquin i discutim que no quedar les coses sense que ens en parli. 10 segons, eh? Jo, sobre aquest tema, a propòsit de la renovació dels càrrecs del Consejo Superior del Poder Judicial, nosaltres hem fet una proposta, de fet, i que ara la que s'ha fet ha rebut una rebregada més d'Europa, que veu perillosa aquesta proposta que s'ha plantejat. I a més, s'ha equiparat Espanya, doncs, en aquest sentit, a països que tenen mancances democràtiques severes, i ja s'ha delimitat aquesta difusa línia entre el poder judicial i el poder executiu. La proposta, el fet de tenir advocats com Jaume Alonso Cuevillas, que ja hem aprovat alguna llei al Congrés, ara mateix està estudiant una d'aquestes propostes que nosaltres fem per poder desbloquejar. Fins ara semblava que no molestava gaire. El Consejo Superior del Poder Judicial ara sembla que molesta. Els resultats són aquesta justícia europea que rebrega una i una altra vegada a la injustícia espanyola. Manel, Manchón. Sí, volia preguntar-li a la senyora Borràs una pregunta que està relacionada amb el que deia abans la senyora Orriols, en el sentit de que ja s'ha vist el que va passar l'any 2017 per saltar-se la llei. Per tant, és bastant igual si es té el 52, que el 60, que el 70%. Un govern el que no pot fer és saltar-se la llei, per començar. Llavors, la meva pregunta seria si vostè, si al final acaba sent candidata, i posem per cas que és presidenta de la Generalitat, per què no, no considera que, tal com a la primera part de la intervenció s'ha vist un bon to i fins i tot possibilitats d'acord, per què no hi hagi un punt d'inflexió i Junts per Catalunya iniciés un nou període de normalitat i d'integració del que són la majoria dels ciutadans de Catalunya, i no una part d'aquests ciutadans de Catalunya. I això ve en paral·lel amb la pregunta implícita de si vostè faria de presidenta de veritat o no, o li faria cas al senyor Puigdemont, perquè ha estat un dels grans problemes d'aquests dos anys, que teníem un president que li consultava moltes coses de les que feia el president Puigdemont, però que fins i tot deia que ell no es veia com a president. I això el que fa, al marge del que cadascú pensi i de la ideologia que tingui, el que ha aconseguit, per mi, és un allunyament cap a les institucions, cap a la Generalitat, que és el pitjor que pot passar, sigui el govern del color que sigui. Realment el que hauríem d'intentar aconseguir per poder ser una democràcia que moltes vegades s'ha titllat de plena, i fins i tot amb una resposta al ministre Marràs, que em va dir que era una democràcia perfecta, a les democràcies perfectes es respecten els resultats de les urnes. Això és el que passa a qualsevol democràcia. Ja no ens estaríem plantejant si el 50, el 60 o el 70% si estiguéssim al Regne Unit, perquè el 50+1 és el que guanya. Per tant, que vostè em digui que hi hagi governs que no es poden saltar les lleis, digui-ho al govern espanyol, que incompleix sistemàticament tot de lleis i no passa res. L'Estatut de Catalunya, per començar. Per tant, estarem d'acord en que seria perfecte i ideal, perquè nosaltres som absolutament escrupolosos en aquest compliment justament de la democràcia, en què seria perfecte que el govern espanyol comencés a respectar el que voten els ciutadans de Catalunya. I recordo que seran unes eleccions al Parlament de Catalunya. Exacte. Són unes eleccions autonòmiques. Són unes eleccions al Parlament de Catalunya. Per formar un govern de la Generalitat, no per trencar un país, ni per fer un referèndum d'independència, ni per fer una declaració unilateral d'independència. Nosaltres hem dit sempre que des de l'1 d'octubre, totes les eleccions, des de l'1 d'octubre, que és el referèndum que vam dur a terme i que van ser les urnes segrestades, els vots segrestats, la ciutadania violentada per forces i cossos de seguretat de l'Estat davant d'una població que només volia votar i, per tant, davant d'uns polítics que havien complert un programa electoral, a més aprovat per la Junta Electoral Central, que ara ha tingut tant de protagonisme perquè ha deixat a la ciutadania de Catalunya en plena crisi sanitària sense la seva màxima representació, com és el president de la Generalitat. Això és el que fa l'Estat espanyol. Nosaltres ens presentem a totes les eleccions des de l'1 d'octubre amb aquesta mirada. El president legítim de la Generalitat de Catalunya es diu Carles Puigdemont. Li agradi o no li agradi a l'Estat espanyol. Vostè li guardarà la cadira. És que no tindrem temps, Manel. I en aquest sentit, vostè em parlava d'un president. No, és que ell és el president. Se'l va destituir. Els ciutadans el van posar al seu lloc amb les urnes. I l'Estat espanyol el va treure del seu lloc a través de l'aplicació de l'article 155. Neus,
Bona nit als dos. Ens ha quedat molt clar de què estan cansats els dos. Crec que ho intuïem tots, fins i tot els espectadors. No els voldria esgotar més, però tinc una pregunta molt clara pels dos. Senyor Zaragoza, és capaç de dir-me alguna cosa que creu que hagi fet bé el govern de Torra? I vostè, senyora Borràs, és capaç de dir-me alguna cosa que creu que ha fet bé el govern de Sánchez? Gràcies. Jo sí. La col·laboració de la Conselleria de Sanitat amb el govern d'Espanya. És a dir, la connexió entre la consellera i el ministre ha funcionat. Jo crec que ha hagut diàleg, des de vegades de discrepàncies, perquè amb aquest tema, com deia, s'estan improvisant, però jo crec que l'entesa entre els equips sanitaris del Ministeri de Sanitat i els equips sanitaris de la Conselleria de Sanitat han funcionat i ens han permès avançar i fer coses positives per lluitar contra el Covid. Jo ho dic amb tota claretat, perquè això és així. A mi em costa trobar alguna cosa positiva que hagi fet el govern de Pedro Sánchez. Bàsicament perquè és un govern que diu que fa unes coses que després no fa. Nosaltres ho hem viscut en diversos àmbits, també en el de la gestió de la pandèmia. El president Torra va tenir moltíssimes entrevistes amb Pedro Sánchez durant la pandèmia i es trobava moltes vegades impotent, dient coses que fins i tot altres presidents autonòmics després també li feien costat en la gestió d'aquesta pandèmia. Per exemple, en l'homenatge d'estat que es va fer a totes les víctimes, el president Torra va considerar que en aquest cas sí que havia d'assistir-hi perquè era aquest tribut. Ja, però no li dic el que va fer bé el president Torra, sinó alguna cosa que fes bé el president Sánchez. Sí, és que ja he dit ja d'entrada que em costa molt de trobar alguna cosa. Per tant, no ha trobat res. És molt jugar el trilerisme polític amb una frivolitat que jo crec que tampoc no correspon per al moment. En aquell cas, vull dir, l'entesa personal de tots dos a l'hora de deixar de banda qualsevol altra qüestió i poder-se centrar en el que era, en aquest cas, un tribut a les víctimes. Senyora Borràs i senyor Zaragoza, saben qui és Dave Zulueta? M'ho han comentat, no tinc ni idea. No? Jo tinc una filla adolescent i, per tant, sí que ho sé, bàsicament perquè era un dels integrants de l'Operació Triunfo, però, a més, perquè, efectivament, que una persona de Cádiz hagi après català i ho faci també i el parli també, i que ho hagi fet per interès propi i a través d'aquesta televisió, que té aquesta missió de preservar, difondre i conservar la llengua catalana, doncs és un exemple. Des d'aquí, si puc, el felicito. Bona nit. I el poso com a exemple del que seria fantàstic que passés en més ocasions i que és admirable. Té un català? Sí. De Cádiz, eh? De Cádiz. Concretament, vaig néixer a Cádiz i he crescut a Sanlúcar de Barrameda, que és un poble, una ciutat. I ens explicava abans que porta menys d'un mes vivint a Terrassa. Menys, sí, no gaire, sí. Doncs fantàstic. I que tot el català l'ha après mirant TV3. Mirant TV3, mirant sèries, pel·lícules, sí, entrevistes, el fax. El fax, també. També, tot i que se'ns critica molt per això, també ha après el català mirant el fax. Gràcies, senyor Pepe Zaragoza, per haver estat aquesta nit aquí. Gràcies, Laura Borràs. Un plaer, el bon Fair Play, en qualsevol cas, que sempre ens agrada que aquest programa hi hagi l'opció de posar veus discrepants i que hi hagi aquest moment, si més no, de bona sintonia.